I després de tot això, els canvis no desitjats i imposats. Posar-me tot el temps música per em protegir de la violència externa. Enjullar-me de tot el que més estim, les dones. Pèrdua dels meus plaers. Tenir por dels meus companys de feina per ser altra vegada qüestionat per la meva orientació, la meva transsexualitat o les meves preferències X. Pèrdua de confiança en l'ésser humà. Pèrdua d'ambicions. Ambicions o drets com reconversió professional no binarista, formació no classista, evolució professional. Doncs a tot això seria, com a dir, després de tot això, el que ha canviat en mi, que no és volgut, que no és com això, que no és com prendre la testosterona, que no és com viure a Sants o al Poble Nou, sinó són coses que, com després de situacions extremes, com et podes canviar, com ho canvies tu mateix, que ni te reconeix a tu mateix, com amor la bondat, com amor la confiança, de vegades sort una mica, no molt. Doncs estic content d'haver-ho verbalitzat tot això i podria fer molt més, és un resum i no vull fer més, ni posar molts exemples més. I també m'agradaria remerciar, agrair a molta gent, a moltes homes femenins de la França que també pateixen la violència dels homes, no solament les dones o les persones trans o les dones trans, també els homes gais que pateixen també una violència diferent, a homes que parlen, a homes de diferents col·lectius que parlen com han estat fustigats per diferents moviments socials, dominants i heteros. També a moltes dones, al moviment americà Me Too, al moviment català, esclar, a la gent que vaig a conèixer al moviment de març, a les dones de Can Batlló, a les dones de Gràcia també, les bruixes del nord de Sabadell, al grup Trànsit per compréixer la meva situació i estar al meu costat i ser tolerants i pacients amb mi. Hi ha dones que vaig estimar fa molt de temps i que han estat al meu costat per dir que soc pobra i que per això també que estic condicionat no puc anar més lluny, i per fer a molta gent també de la França, a feministes radicals de Marsella, per m'ajudar a parlar, primer en francès i aleshores en català. I aquestes dones, que són moltes, i que fan una cosa molt complicada en el món, que és trobar una plaça en joc per dones autònomes, independents, sense diners externes o de grups, sinó que són elles que ho fan. Doncs per aquestes dones que m'han fet més fort, que m'han ajudat també, doncs per totes elles i per moltes més que estan amagades, que no vull dir o que no vull visibilitzar, que hi ha moltes, per dones dominicanes, dones cubanes, moltes dones que pateixen cada dia la violència laboral i que no poden se reivindicar. Jo espero haver fet homenatge cada dia a la França, com cap aquí, haver fet homenatge a cada una d'elles, perquè
Buah, això és tot. No vull fer més discurs decoratiu ni de bla bla bla. A totes les dones que m'han fet, que m'han acompanyat, que m'han mostrat solidaritat, i en contra de totes a les dones prostitutes també, per me donar força, i a los homes trans que estan morts, a los joves trans que han mort i que estan pateixent també en els nuclis familiars, en els nuclis socials, en els nuclis que no compreneixen res i que, clar, lo tenim que portar a la nostra espatlla. Doncs molta força per a vosaltres joves. Doncs és això és tot. Adéu-siau.